Cop de puny sobre la taula de la Unió Esportiva Olot, que ha jugat una pretemporada impecable. Els de Mànics Mandiola van golejar ahir a la tarda la Mer de tercera catalana en el darrer partit amistós de la pretemporada. Abans de la mitja hora de joc, Xumetra ja havia fet un hat-trick amb 3 gols marca de la casa. A la segona meitat, 3 gols més d'Ernest Forgas i un del nou vingut Josep Cerdà van posar el 0-7 definitiu al marcador. El partit també va servir per veure el debut del migcampista valencià Marc Castells, que demà serà presentat a l'estadi municipal. Els olotins es troben a menys d'una setmana de començar la Lliga al camp de l'Espanyol B.